no es fomenta massa la parla de llengua catalana, inclús de fet s'està perdent molt i seria interessant doncs, que cada cop hi hagués més gent que parlés el català, perquè no se perdi. Jo crec que la gent té que parlar una mica més amb les immigrants en català perquè ells poden aprendre, perquè si no, no costa molt. Perquè jo, per exemple, tinc 2 hores de classe cada setmana i això no és suficient. Perquè, per exemple, si tu me parles català i l'altre me parla català, i cada cop aprende més, no? Però si cada cop parla el castellà, mai no aprendrà el català. Jo crec que el grau de coneixement de l'entitat Òmnium és bastant elevat, sobretot arrel de la manifestació del 10 de juliol. Tothom, a partir d'aquell punt, molta gent abans li sonava o sabia més o menys, però a partir d'aquell punt sí que almenys ubiquen bastant Òmnium Cultural i crec que tenim una imatge força positiva, no? Perquè no és cap partit polític ni som cap partit polític i en canvi sí que defensem la llengua, la cultura del país i això la gent penso que ho veu amb força bons ulls.